Bueno, bon dia, Blanca Paloma, com estàs? Nerviosa? Bon dia, bona tarda, bon de tot. Molt bé. Nerviosa? No, vols que estigui nerviosa? No, home, no, però un escenari així jo crec que deu impressionar una mica, no? Saps què passa? Que el treball que hem fet és tan precís que llavors ara només és arribar i fer-ho realitat, no? I disfrutar-ho també, sí. Home, la gent amb qui hem parlat d'aquí del festival, ostres, la teva cançó constantment està sortint com una de les preferides. Ah, sí? Sí, sí, t'ho puc garantir perquè a la cartifa turquesa ho vaig veure clarament. No sé com t'ho estàs fent tu per poder-te mantenir aïllada de tots aquests inputs que arriben. Aïllada? Crec que és difícil en aquesta situació, és un moment de màxima exposició i sí que és veritat que n'hi ha moments abans d'anar a dormir, abans de començar el dia, que faig un xicotet break amb tot i dic, vale, estic bé, estic fent un somni realitat, és una oportunitat única i irrepetible, perquè aquesta és la primera vegada, encara que me tornara a presentar seria diferent. I poso en valor totes les coses precioses i valioses que estic aprenent i disfrutant i finalment, com va dir Antonio Banderas, amalo. I en les bones i en les complicades també, estic abraçant-lo. I ho estàs abraçant amb una proposta que és molt arriscada. No puc enganyar-te, ni segur que no et sorprenc si et dic que hi ha molta gent que té molt present el cas de Remedios Amaya, no? I que els hi fa por que potser doncs, es pugui tornar a repetir. Jo no sé tu què en penses, què els diries a aquestes persones que igual avui dia encara estan pensant, no sé, doncs, potser hauríem d'haver enviat una cosa més com Noche Entera o no tan artística, no sé. Jo crec que des del Benidorm Fest han sigut molt valents també. La valenta vaig ser jo quan vaig presentar la cançó, però podien escollir-me o no. I una vegada va estar la cançó a disposició de tothom, n'hi havia gent que no connectava. Va ser la performance en directe on va la gent connectar. Jo crec que pot ser que, passi, que el dissabte tornem a tindre aquesta reacció per la part de la gent que vega l'adaptació per primera vegada i diga, mira, la cançó no terminava d'arribar, però també crec que n'hi ha molts artistes que ja han portat el flamenco a Europa i al món i que la gent li agrada sentir-ho. Estic preparada per el que pugui passar, però també et diré que molt sorpresa i molt feliç de la bona acollida que ha tingut en la casa de... Com se diu? Les apostes, no? Apostes. Sí, i bueno, no vol dir res que estiguem allà dalt. Però estem cinquens, eh? Però vol dir que ja la gent l'ha mirat. De fet, tu consideres que... Has dit que Remedios Amaya, l'actuació de Remedios Amaya és la teva preferida de tota la història del festival. No sé si et sents, fins a quin punt et sents successora, ambaixadora d'una cultura... Bueno, pot ser. Jo crec que Remedios deia... La seva cançó era "Quién maneja mi barca?" i jo ara puc dir "Yo manejo mi barca" con una canció con la que me siento representada i que crec que molta gent també s'ha pogut sentir representada. Llavors, per a mi és tot un orgullo i tomar aquest legado flamenc de la meva iaia, Carmen, i també, d'alguna manera, de la Remedios, és com portar de nou, posar en valor el flamenco i veure què passa. Una candidatura que... És evident que és de les més artístiques dels últims anys, i és evident, a més el teu vestit, tu també vas dir que aquell cor és una mica herència del teu passat, no? Estudiant Belles Arts, que vas estudiar a Barcelona. Jo no sé si consideres que estudiar a Barcelona et va portar alguna cosa que no haguessis pogut aprendre en un altre lloc. Jo crec que Barcelona, mira, a més jo volia quedar-me a viure a Barcelona, perquè sí, vaig dir... És que aquesta ciutat té tot el que a mi m'agrada, no? És una ciutat cosmopolita, la gent és molt intel·lectual i vaig aprendre moltíssim aquest any. I a més tenia el mar, que no el tinc a Madrid,
però no podia repetir, era una Sèneca, no podia repetir el mateix joc i vaig anar a Madrid i al terminar la carrera va sortir treball i així, m'he quedat a Madrid, però sí, jo crec que Barcelona m'ha donat molta inspiració. És una ciutat que a mi segur que acabe tornant a una llarga estona perquè tinc grans amigues ahí que són per a tota la vida. Bé, ja per acabar, demanaré una mica, ja sé que és difícil, però tu amb què et quedes, Lorín o Carilla? Que complicat. Me quedo conmigo. Que el micrófono se quede conmigo, ¿no? Puestos a elegir. que sea para el que... Bueno, cualquiera de los dos puede mandar un mensaje al mundo muy positivo. Muy positivo. Tanto Lorín con una canción tan espiritual como Carilla con un carisma y una personalidad tan extrovertida que yo creo que invita también a ser como cada uno quiera ser y a mí eso me parece muy, muy propicio, muy apropiado, que hay que tener referentes que te inspiren a ser cada vez más libre. Perfecto, pues res, moltes gràcies i moltíssima sort. Ah, també diré que jo també puc representar més coses. Así que... Si todavía te lo estás pensando. A veure com va. Clar. A veure què passa. Estem preparats per a tot. Moltíssima sort. Moltíssimes gràcies.